Saps que en el món de les fruites i les verdures també es celebren les festes? Quan Nadal i Sant Antoni s'acomiaden, arriba el rei Carnestoltes. El rei, cada any, convida a totes les fruites i verdures a sortir al carrer a fer bauxa. És dia de bauxa! Poseu-vos la primera fressa que trobeu i sortiu tots al carrer. Au, seguiu-me! El pastanagó, disfressat de xinès, com té molt bona vista, és el primer que va capdavanter. L'all, més sa que un gra d'all, va disfressat de vampir. Avança el plàtan esportista amb 4 gambades. La ceba, amb la seva capa, vola que te vola. La patata el vol seguir, però com que és un poc travada, travela i cau damunt la ceba. Ai, perdona, quina patata que som! La ceba no deixa de plorar i plorar. Li han espanyat la capa. La llimona, que és molt àgria, li diu: Au, vinga, que no és per tant. Però sort que la taronja és molt dolça i l'ajuda. No ploris. Si tu estàs plena de capes, deixa que t'ajudi a treure't aquesta rompuda. La tomàtica s'ha posat vermella perquè li fa vergonya anar disfressada de pallasso. La pera, que no atura de ballar i ballar, li diu: Tomàtica, vine jo i te fugirà la vergonya. Ets la pera! La poma, que és molt poruga, va de la mà del preva. Tinc por de la jaia Corema. Deu estar a punt d'arribar. I un preva, que ets de poma. La jaia Corema arriba amb una granera amb un crits que la senten d'en fora. Què és aquest escàndol? I què és això de tant de dolços? I és el que m'ha despert de la becadeta. Ha estat el rei Carnestoltes, que ens ha dit de sortir a ballar. La jaia Corema treu la granera. Fora d'aquí, bamboltudos! Però sorgeix el màgic xiviu. No estaré això de pegar. Amb un toc de màgia li apareguin 5 cames més. 5 més 2 que ja en tenia, ara en té 7. Oh, i com puc fer perquè torni a tenir 2 cames? Cada setmana un regalet en aquestes fruites i verdures duràs i així una cama perdràs. Aquella jaia cada setmana duia un regalet dins la seva senaia. Cosetes bones i sanes que les fruites i verdures feia feliços. I una cama li varen llevar. 7 setmanes es va presentar puntualment, fins que la darrera cama, la jaia ja estava cansada de tant de trull i va voler pegar un cop de granera als infants que cantaven. Ja no podia més de nins i nines, però el màgic xiviu la va fer desaparèixer fins l'any següent. Però sabeu que després d'una festa ve una altra festa? Qui és aquest drac que apareix per aquí? I què t'ha crit? Que t'ha crat? Aquest conte ja s'ha acabat.